El complex funerari municipal es prepara per recuperar la tradició de visitar els difunts per Tots Sants. Després d'un any on la pandèmia ha limitat els moviments i els aforaments, s'espera que aquests dies la ciutadania torni al cementiri de forma multitudinària per recordar els seus familiars. Per això es demana que les visites siguin esglaonades i tinguin en compte també els dies previs a l'1 de novembre. Aquest dimecres al mig dia, el tinent d'alcalde Isaac Albert, acompanyat d'altres regidors i membres del Consell d'Administració i de la Junta General de Funerària, ha visitat el complex i ha explicat el dispositiu especial i ha avançat alguns dels projectes futurs. El més important i que ja està sobre la taula, l'ampliació del recinte. És evident que necessitem ampliar, necessitem créixer per donar resposta a les diferents necessitats i sobretot per donar un millor servei. Això està sobre la taula, mai millor dit, amb planells i des d'una vessant tècnica. La voluntat política és avançar en aquesta línia. És evident que no tenim un calendari marcat ni tenim una pressa política per poder-ho tancar de seguida, però és evident que el cementiri ha de fer aquest recorregut i ha de fer aquest pas endavant. Per acollir els visitants hi ha bus gratuït l'1 de novembre i serveis per a les persones amb mobilitat reduïda. També s'ha ampliat l'aparcament. Hi ha una exposició sobre el patrimoni funerari i cerimònies en record dels difunts. En els darrers mesos s'han rehabilitat alguns blocs de nínxols, s'han incorporat noves escales metàl·liques i nous sistemes de seguretat. També s'ha ampliat el jardí del repòs. El 2020 van morir a Terrassa 2.538 persones, 548 per Covid. Aquest 2021, fins al mes de setembre, han mort 1.598, 188 per la pandèmia.